porque están planificadas, porque allí no solo trabajamos nosotros, sino que trabajan, aparte de los propietarios, pues también trabajan bomberos, protección civil, agentes rurales, otra parte. Y dije, es que hace falta. Es un tema que ha salido de moda, en todos los pactos ha salido. Bé, avui ens hem desplaçat fins a Collbató per inaugurar aquesta jornada de debat, per buscar experiències, valorar experiències i eines, fruit d'un debat, d'un seminari que va néixer també fa 10 anys, el 2008, que volia repensar i començar a posar les bases per una llei d'espais agraris. I el que fem avui és recollir aquelles experiències, aquelles que han reeixit, per donar eines als tècnics dels ajuntaments, als propis ajuntaments i a la gent del territori, als pagesos, als ramaders, per veure quines són les experiències que han reeixit, aprendre'n, millorar aquelles que han sortit, però també millorar aquelles que no han pogut reeixir, veure quines han sigut les causes. Per tant, és una jornada intensa, amb moltes experiències. Estem molt agraïts de la gent que ha vingut d'altres indrets a l'estat espanyol per explicar a les seves experiències, i això volem aprofitar-ho aquí al país. Volem que Catalunya, doncs, amb el seu reequilibri territorial i dotant d'oportunitats a la gent que viu als pobles i també donant la garantia que necessita la gent que viu a les ciutats de tenir i consumir aliments de qualitat, doncs poder desenvolupar-los i poder-ne fer una realitat. En aquestes jornades el que parlarem també és de la transversalitat que té el desenvolupament rural. És un espai, el món rural, al qual hi afecten moltes coses. Per tant, hi ha d'haver planificació urbanística, hi ha d'haver promoció econòmica, hi ha d'haver gestió mediambiental, hi ha d'haver figures de protecció. Aquesta transversalitat és la que ens permetrà que el país es reequilibri territorialment, es reequilibri econòmicament i es reequilibri socialment. Aquesta és la base també d'aquesta jornada. Realmente, ante un espacio agrario, en ciertos foros de debate y discusión, pues podemos empezar a plantear problemas y empezar a plantear que es muy difícil encontrar instrumentos para poder desarrollar un espacio agrario. Y entonces la idea de hoy es hacer una mirada global, decir que sí que existen fórmulas posibles para gestionar los espacios agrarios y que ante dificultades o problemas, que siempre están, siempre existen, la gestión del territorio siempre es conflicto y es problema, pueden haber soluciones y por lo tanto pues, con ganas, motivación e instrumentos se pueden tirar adelante las diversas iniciativas.